Segurament algunes coses que han passat millor que no haguessin passat, però això no és el més important. Hem fet el que havíem de fer, he complert els meus objectius, els he complert com a persona i els hem complert com a partit i els hem complert com a govern. Ara és l'hora, doncs, de donar pas a nous equips, a noves persones, a nous lideratges, perquè des del mateix concepte de Catalunya i amb la mateixa ambició despleguin totes les potencialitats del nou marc institucional que representa l'Estatut que acabem d'aprovar i de referendar com a país. La Catalunya del nou Estatut té futur, té un futur obert, sobretot si la governen forces diferents d'aquelles que van impedir la reforma mentre governaven. Això també els hi haig de dir, amb respecte per aquestes altres forces, però amb sinceritat. Ha estat possible l'alternança política a Catalunya. No era una quimera. Era una possibilitat real, que ha donat fruit. Avui som, des del punt de vista democràtic, un país més normal, capaç de governar-se des de diferents filosofies sense que el país es trenqui, sense identificació entre el país i una manera de pensar. Amb la meva decisió vull passar el testimoni dins mateix de la força política que més va treballar pel canvi i que més ha treballat per l'Estatut i que més ha fet per les polítiques socials d'aquest país. Aquest ha estat i seguirà essent el meu projecte.